Hola, soc Enric Aguilar, editor de Zombie Paella, i en este vídeo us ensenyaré ràpidament a jugar a La Família Hort, un joc de Ramiro Merinero amb il·lustracions d'Esther Méndez. Este mini tutorial no substitueix les instruccions, així que no deixeu de llegir-les per a jugar bé, per favor. Components del joc: 4 taulers individuals amb 2 cares, 27 fitxes normals, 14 fitxes de lluna roja, 6 targetes de ronda, comptadors d'aigua i de dop, 48 monedes de valor 5 i 1, 4 marcadors d'experiència. Com són les fitxes normals i les de lluna roja? Encara que les fitxes tenen dos reversos diferents, en els anversos totes funcionen igual. Hi ha dos tipus d'anversos, les de fitxes de cultiu, que tenen un marc d'hort, un preu de compra, un valor de venda normal, un valor de venda si el cultiu té adob, casella o caselles d'aigua i una casella d'adob. També hi ha fitxes d'animals o utensilis, que tenen un marc de fusta i cadascuna d'elles té una funció diferent explicada al reglament. Seqüència del joc. La família Hort es juga per rondes. Cada ronda té 5 fases regulades per la targeta de ronda activa i la ronda inicial sempre és la mateixa. El joc pot durar entre 4 i 6 rondes, en funció de en quin ordre apareguen les targetes de ronda durant la partida. Fases de cada ronda. Les fases de cada ronda són mercat, compra, adob, rec i venda. Durant el mercat, cada jugador roba una fitxa de la pila del tipus indicat, normal o lluna roja, i la col·loca en el centre de la taula, cara amunt. Excepcionalment, només en la primera ronda, el nombre de fitxes robades serà d'entre 10 i 12. En la fase de compra, partint del jugador inicial, cada jugador podrà comprar successivament una fitxa del mercat. Després, col·loca la fitxa comprada en un dels 6 espais buits del seu hort. La fase finalitzarà quan tots els jugadors ja no vulguin o no puguen comprar més fitxes. Durant la fase d'adob, cada jugador rep un comptador d'adob de la banca. Si en la targeta de ronda la fletxa assenyala la icona d'adob, els jugadors posen el comptador rebut en la casella d'adob d'un dels seus cultius. Si la fletxa assenyala cap a fora, hauran de posar el comptador en un cultiu d'un dels seus dos rivals veïns, el de l'esquerra o el de la dreta. Durant la fase de rec, cada jugador rep de la banca tants comptadors d'aigua com indica la targeta de ronda, i els posa al seu pou. A continuació, cada jugador pot donar aigua als seus cultius, animals o al seu pomer. Per a fer-ho, col·loca un comptador d'aigua en les caselles d'aigua corresponents. No es poden col·locar 2 o més comptadors d'aigua sobre el mateix cultiu en la mateixa ronda. Els comptadors d'aigua que no es vulguin utilitzar s'acumulen en el pou per a les rondes següents. Venda. Tots els cultius que s'han regat per complet, és a dir, que s'hagin ocupat totes les seues cases d'aigua, s'hauran de vendre obligatòriament. El jugador rebrà tantes monedes o punts d'experiència com indica el valor de venda normal. Si el cultiu té adob, es rebrà el valor de venda per cultiu adobat. El jugador retornarà la fitxa de cultiu venuda al mercat per a que es puga tornar a comprar en les rondes següents i l'aigua i adob utilitzats a la banca. Quan es reben els punts d'experiència que atorguen algunes fitxes, els jugadors usen el marcador d'experiència del seu tauler per a indicar els punts d'experiència que tenen en cada moment. Final de la partida. El joc avança per rondes fins que apareix la tercera targeta de ronda de lluna roja. Els jugadors realitzen les 5 fases d'esta última ronda i després la partida s'acaba. Al final d'esta ronda, el guanyador és qui té més punts d'experiència, és a dir, els anotats en el registre del tauler i un punt per cada 5 monedes que tinga el jugador. Llegiu les instruccions per a saber quina funció tenen les fitxes d'animals i utensilis o per a descobrir el mode avançat del joc, on cadascun dels 4 personatges té una habilitat diferent durant tota la partida.